Bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. El dia després de les cassoles de Tros de Juneda, el dia després de la Festa Major de Mollerussa, el dia després de la Plec del Cargol, bé, quantes coses, no? Nosaltres el que farem avui serà, doncs, en aquesta horeta i escaig que compartirem, parlant de diferents temes. Què tenim avui? La Yolanda Tavares ens parlarà de la comunicació efectiva i afectiva. Veurem la diferència, entre d'altres coses. Tindrem també amb nosaltres l'Espai de Cercle, com tots els dilluns. Ja sabeu totes les promocions que podeu trobar al grup Segre en diferents moments d'aquesta setmana. Ens donaran les pautes, ens explicaran tot el que podem fer per aconseguir premis, per participar. Bé, d'aquí a no res, la Marta i l'Àngels ens ho explicaran. En Ramon Morell ens tenia pendents d'explicar-nos quin era el percentatge i la importància de la dona rural a la nostra província, a Lleida. I posarem el punt final explicant una festa que se celebra demà. Es tracta d'un bicentenari, de la festa pàtria que li diuen Argentina. Avui vindrà l'Alejandro Magnelli, que està organitzant una cosa molt interessant per a tots els argentins i argentines que estan a la província de Lleida. Vindrà al final del programa a explicar-nos. Però el que hem de fer ara ja és entrar en matèria i donar la benvinguda a la Yolanda Tavares. Yolanda, què tal? Molt bé, Mariví. No sé si has fet moltes coses el cap de setmana. Déu-n'hi-do. Sí? Has anat a la plec o què? O no ets a plec? Sí. Sí que he anat a la plec. Sí. Molt bé, perfecte. Què no es nota amb la veu? Ah, era això? No t'ho podia dir tot, home. Molt bé, molt bé. Ara, ja tranquil·litat. Saps que molta gent... Clar, jo no sé si això és bo o dolent, Yolanda. A veure, aprofitem avui que la Yolanda és consultora de recursos humans. Hi ha molta gent que s'agafa fins i tot algun dia de festa que tenia pendent, però després de la plec, sí. per recuperar-se. Bueno, jo crec que pot anar bé, no? Perquè n'hi ha que la plec se'l prenen molt en sèrio, d'una manera molt formal, i potser sí que els convé descansar dilluns, i fins i tot n'hi ha que dimarts. Sí, sí, perquè hi ha gent que s'agafa 3 o 4 dies, per recuperar. Almenys que descansin a casa que a la feina. Sí. Potser, no? Tal com està tot. Sí, que la productivitat és molt interessant, de que quan vagis a la feina estiguis al 100%. Sí, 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 clar, evidentment. Mm. Bé, avui parlem de la comunicació efectiva que no és afectiva, no? A veure, explica'ns ben bé si és afectiva o quin tipus de comunicació. A veure. Entrem per parts. Anem a pams aquí. Primer de tot, comunicació. Comunicar com el que estem fent tu i jo ara. Uh-huh. Jo transmeto un missatge, tu me contestes, etc. Quan parlem de comunicació efectiva, que no afectiva, efectiva... consisteix en transmetre un missatge i que aquest missatge que jo t'estic transmetent tu el comprenguis, o sigui, la teva comprensió sigui la que jo, o sigui, al 100%. O sigui, l'èxit del missatge no recau en el que jo dic, sinó en el que tu entens. Si jo dic una cosa i tu fas una altra, que ens acostuma a passar malauradament molt sovint, ja no és efectiu. Per un altre costat de la comunicació afectiva, que és la que va acompanyada, a part de la mà dreta i la mà esquerra, en el sentit de que jo transmeto un missatge, a més acompanyo utilitzant les paraules adequades, doncs hi ha un afecte, doncs en el meu, posar la meva entonació, a les paraules que jo t'estic transmetent. I això, el poder fer qualsevol tipus de comunicació en aquest cas, s'aprèn, Yolanda, se poden fer exercicis per millorar? Sí. Home, sí, hi ha persones que tenen aquesta capacitat de saber dir el que volen i dir-ho d'una manera correcta i transmetre-ho amb el to adequat, i n'hi ha que en saben ben bé des de petits d'una manera innata, però la gran majoria hem d'anar aprenent-ho al llarg de la nostra vida, perquè el que s'entenia fa uns anys com una bona comunicació no és ben bé el que s'entén ara. I que el procés d'adaptació del nostre missatge també ha d'anar canviant. El llenguatge que utilitzem també és diferent del de fa 20 anys, de fa 50, que utilitzem ara. Els mitjans de què disposem ara no són els mateixos. Facebook, telèfon mòbil, perquè la comunicació inclou moltes coses. Clar, llavors a l'hora d'emetre un missatge, segons per quin canal utilitzis, ho has de fer d'una manera o d'una altra, no? Segons el teu objectiu que tu persegueixis, l'objectiu, i si tu busques un grau d'efectivitat o un altre, segurament ja ho fem inconscientment pensant en la persona que va dirigida, i utilitzes un canal o un altre. Bueno, pues a aquesta persona li envio un mail que sé que se'l llegirà i me'l respondrà durant el matí o durant la tarda. No, amb aquest, en lloc d'enviar-lo un mail que no se'ls llegeix, potser per històric, no? Doncs el truco per telèfon o el vaig a veure. Utilitzem una estratègia, un missatge, un canal diferent en funció del nostre objectiu. Bé, i si nosaltres a l'altra persona no la coneixem i
no tenim aquesta informació necessària per saber quin tipus de canal o si és efectiu el mail o l'SMS, el telèfon... Home, jo penso... No. Perquè després també poden caure de dir el que pesats aquests, no? Sí. Que ens arriben 3-4 mails... Que me bombardeja per tot arreu. Sí, sí. Jo penso que en l'entorn professional, si no coneixes tu a l'altra persona, hem de ser bastant curosos i hem de cuidar bastant les formes. Per tant, si podem utilitzar un missatge de correu electrònic cordial i que doncs, tu transmetis realment el que tu vols i esperis resposta, o sigui, en el missatge mateix, tu sense utilitzar, o sigui, sense utilitzar el llenguatge oral, en el llenguatge escrit també pots demanar, per exemple, el retorn d'aquest missatge, si l'ha rebut, si té algun dubte, o hi ha certes, diríem, cuetes, no?, del missatge que tu pots demanar aquest retorn. Segons com serà l'altra persona, utilitzarà un retorn o un altre, et contestarà la mateixa setmana o et farà una trucada. Per tant, tu inicialment no el coneixes, però sí que en el moment que tu has fet el primer pas esperes que hi hagi un retorn. Si no, és quan nosaltres enviem 30 mails fins que... Bueno, potser en lloc d'enviar un mail val més que el truca, perquè hi ha persones que potser no se'l miren. Yolanda, hi ha cursos per aprendre això, em deies que... Sí, bueno, se fan molts tallers a nivell de comunicació, tant oral, també de redacció de missatges i demés, però a nivell d'habilitats per treballar el que és la comunicació, per ser conscients de la importància de pensar abans de parlar. Però aquesta és una altra, no? Perquè hi ha tipus de persona de que primer parla, després pensa, no? I les conseqüències són les unes. Clar. I altres que pensen tant que quan ho diuen ja ha passat el moment, no? Ja ha passat el moment, sí. Pensa que des de que nosaltres pensem un missatge, o sigui, des de que el nostre cervell pensa que ha de dir alguna cosa, tria quines paraules vol dir. Diem les paraules, tu les escoltes, o primer les sents, les escoltes i després les perceps, se perd quasi un 50%. Del missatge. Del missatge. Ja només amb això. I després ja, depèn del que tu fas, per una mica més. Clar, després està el tema de que per molt que tu diguis, jo vull escoltar una altra història. Clar, les persones, hi ha molts obstacles que ens dificulten que nosaltres quan estem parlant estiguin les orelles ben obertes per escoltar-te al 100%. Llavors, què hem de fer? Doncs aprenem a utilitzar diferents estratègies per mantenir l'atenció. En una conversa normal es diu que a partir del segon minut que passem, ara et desanimaré, però tu tranquil·la. A veure. A partir del segon minut parlant seguit, el meu nivell, o sigui, el nivell d'atenció del receptor comença a baixar. O sigui, que ja tu ja estàs de capa caiguda.